A Castelló, les dones han sigut i són les protagonistes de la història del nostre poble. Dones que, amb dedicació, esforç i constància, s'han enfrontat a les dificultats i han aconseguit superar-se a elles mateixes, demostrant una força i una determinació que ens inspira. Viu en Isabel Bolinches Hurtado. Actualment estic jubilat i soy nascuda en Castelló. Estava estudiant en Belles Arts i aquest any al meu germà li va vindre de lo més bé el poder-li jo ajudar en la meva poqueta noció que vaig dependre de modelatge en fer algunes coses, de la falla. Era la diosa Minerva, jo li vaig fer el que és la columna, el capitel. Han tingut un comerç i han tingut dinerets per a poder tindre capritxos nosaltres, però quan me van fer fallera major, diu Isabel, tu vols ser fallera major, sàpies d'on ixen, que això és un gasto molt gran. Entonces jo me vaig deixar els estudis per un any i me'n vaig anar a l'almacén de la Taronja a treballar. Jo me vaig bordar la manteleta perquè entonces jo sabia bordar, anava a Camaruja Pinet a bordar i entonces va ser el completo, vaig poder costejar-me la meva il·lusió del meva vida que era ser fallera. Nosaltres, jo i el meu marit, hem portat 45 anys de mercaders, o sigui, venda ambulant. Ha sigut una feina molt pesada. Em diuen Montiel Carrasco Guarner, tinc 52 anys, soc nascuda a Castelló i soc veïna de Castelló. Jo vaig ser la primera dona policia en l'any 1990, vaig accedir al cos de la policia local. Estava preparant les oposicions a Guàrdia Civil i ma mare em va proposar que havia vist un anunci de l'Ajuntament com que anaven a fer-se les proves i vaig optar a ella. Hi havia un sector inclús de dins de l'Ajuntament que era un poc reticent a que entraren dones. Soc Glòria, ara estic jubilada, però he sigut mestra del Severí durant 22 anys, els últims 22 anys de la meva vida laboral. Jo me puc sentir una persona molt privilegiada perquè he treballat en allò que més m'ha agradat, el que més m'ha apassionat, que ha sigut l'ensenyament i l'estar en els meus alumnes, el contacte directe i aquest feeling que es crea alumne-professor. Em diuen Leo Cantero, tinc 29 anys i soc d'ací Castelló de tota la vida. Tinc un negoci propi, tinc un saló de peluqueria des del 2015. Vaig decidir muntar-me el negoci perquè ningú em donava l'oportunitat de treballar per a ells, entonces vaig decidir tirar-me a la piscina. Soc Vicky Pausat, tinc 36 anys, soc d'ací de Castelló i soc mamà de Martina i d'un gosset que li diuen Pol. Fa 2 anys vaig decidir ser mare perquè era el meu somni. Al final no necessites a ningú per a complir els teus somnis i ara me vaig plantejar com fer-ho, no? Després de diversos intentos, el passar també per quiròfan, perquè a voltes les dones no ho sabem i diguem, ostres, no funciona, no. I és perquè necessitem una xicoteta d'ajuda, una bona revisió antes de començar. La conciliació no existeix, això és una utopia. La conciliació és a base de sacrifici, perquè a dia d'avui encara la societat ens exigeix, sobretot a les dones, que treballem com si no tinguérem fills i que criem com si no estiguérem treballant. Nosaltres pel matí ens dedicàvem a la venda ambulant. Per la vesprada, ja com vos he repetit antes, a passar les meves filles, quan teníem esta casa allà, nosaltres estàvem per la cotxera, però jo me caïen les llàgrimes, vos ho dic la pura veritat, quan venien cara a mi, que hi estava mamà, no me dien mamà, me dien iaia. Jo me posava de volta i mitja i li dia al meu marit, tu veus, no estem criant a les xiquetes, només que estem fent diners. Estava molt contenta, treballava molt a gust, estava molt bé, però en seguida me va vindre un problema que va marcar molt en la meva vida. Se va presentar de colp arrepent un càncer de mama en tot el que allò comporta. Jo vaig tindre el suport d'un oncòleg que va ser genial, del meu marit, de la meva cosina, dels meus veïns, d'unes amigues incondicionals que van fer que el meu problema s'afrontara des d'un altre vessant. Per el matí vaig a una faena, al migdia estic amb ella i per la nit m'ajuden ma tia, que està sent la tenda, ma mare quan ve, la meva cunyà, els meus germans, la meva cosina, vull dir, tinc prou gent alrededor i a la meva filla no li falta ni un segon per estar a soles. Vull dir, quan no estic jo, sempre hi ha algú de casa. Ser mare i tindre un negoci és un poc tindre una balança en la que
Si eres molt, molt professional, no estàs en casa, no cuides, no tens els teus fills, i si estàs en els teus fills 100%, no estàs al teu negoci. Jo tenia un referent molt clar quan vaig estar malalta, que sempre estava fixant-me en les dones que havien patit càncer de mama al poble. I això a mi me va anar molt bé perquè parlava amb gent que ho havia passat i això t'enforteix, te dona molt de coratge per a seguir endavant. La meva referència i el meu puntal principal en la meva vida ha sigut ma mare. Ma mare s'ha criat a les meves filles. Ma mare ha sigut un referent per a mi perquè hem sigut 4 germans, mon pare sempre ha viatjat i ha estat treballant fora, entonces al final t'has criat en un ambient de compartir tot, de que estiga sempre la figura materna ahí. Ella mai ha deixat d'estudiar, mai ha deixat de fer coses. Als 50 anys va decidir estudiar i ara està de patronista en una empresa. La meva família sempre m'ha apoyat, la família del meu home també. Les abueles han estat ahí ajudant-me a anar a per els xiquets al col·le en el meu horari laboral, a quedar-se-los quan estàvem malets perquè jo tenia molta feina al saló. Sempre han estat ahí i la meva parella ha sigut la impulsora de no deixar-me mai afonar-me. El que trobo respecte de ma mare és que a ella, per exemple, no li han pogut donar l'opció d'anar a estudiar, perquè era una família treballadora, no és que fos una família pobra, però una família treballadora que no se podien plantejar enviar a la seva filla, no n'hi havia recursos per a que la seva filla pogués estudiar, jo crec que ni s'ho plantejaven. Però ma mare mateixa, ella diu que va vindre de València i anava davant i l'altra darrere. Tenia antes el veïnat, que era molt important, el veïnat era molt important, era com una segona família, quasi més que la família, perquè ma mare i la família la tenia a València, i allò va passar molt mal, molt mal. Però bueno, poquet a poquet les coses anaven a bé. Ninguna llibertat en res, hasta per vendre una casa, per vendre, tenint que estar el marit, estaven molt supeditades a la vida del marit. Abans eren unes excel·lents mares, estaven 24 hores amb la seva família donant-ho i dedicant-ho tot i deixant la professionalitat. Les dones de Castelló, jo moltes d'elles les considero valentes. Tu quan veus passar algú dius, estàs valenta. Té 4 fills i mira-la. O estàs valenta, s'han anat a treballar junt però s'han portat a la filla. Sempre és aquesta frase, no? Estàs valenta. Les dones de Castelló som dones lluitadores, són dones que sabem on volem anar, sabem per on han de passar, estem dispostes a assumir-ho, però també ens agrada que ens reconeixen allò que fem, perquè no és gratis, no és de baix. Pues en Castelló és veritat que n'hi ha molta dona treballadora, molta dona empresària i a Castelló tinguem prou de visibilitat. La gent està conscienciada que la dona també treballa i la dona també concilia i cria. A veure, les dones de Castelló són molt retreballadores, sempre han tingut fama. Que són valentes. Tot el que somieu, avant. No s'ho podeu pensar, però avant. Perquè si ho somies, pots fer-ho. Da igual que tingues 50, que 20, que 30, si no estàs treballant en algo que t'apassione, busca quina és la teua passió i ves a per ella. Diria que siguin solidaris, que siguin leals. Però sobretot que creguen en elles mateixes. Seguim treballant i lluitant i fent valdre els nostres drets per damunt de tot. Que continuem la tasca que fa molts anys unes dones van començar i que hem d'aconseguir-ho. Tu, com totes elles, dones orgull.